El Futbol Club Cardedeu ha celebrat la tradicional presentació de la temporada, una jornada festiva on, un per un, els equips del club han fet la seva aparició a la gespa. El Cardedeu competirà aquesta temporada amb un total de 26 equips, més de 400 jugadors que representen el club a les diferents categories. Entre ells, l'equip de veteranes, que ha estat un dels equips més ovacionats de tota la presentació, tot i que encara hi ha dubtes sobre si podran jugar a la Lliga. De momento no, vamos a jugar partidos amistosos, porque la Liga se ha suspendido porque los demás equipos han dado de baja, pero de momento en diciembre. En diciembre a lo mejor sí que empezamos. No lo sabemos. Un cop presentats tots els equips, han intervingut amb un discurs en Sergio Rodríguez, en representació dels jugadors, i en Xavi Gutiérrez, representant del cos d'entrenadors. L'alcaldessa, Calamanda Vila, ha intervingut fent referència a les millores que s'estan duent a terme al club. El president ha aprofitat per agrair-li l'inici de les obres que dotaran les instal·lacions de nous vestuaris. Bueno, l'any passat van demanar a l'alcaldessa, a la senyora alcaldessa, vestuaris, perquè hi ha un problema de vestuaris aquí a les instal·lacions de futbol. Me va dir que se tomaria interès en aquest assumpte i efectivament han començat a fer dos vestuaris. La novetat de la temporada ha estat la presentació de la nova mascota del club, un tendrosset que representarà el Cardedeu a tots els seus partits. Diu Miqui i la idea és que presida tots els actes que es faci el Cardedeu ara i l'any que ve, que és quan comença oficialment el centenari. És un dibuix que va fer un nen del Cardedeu, era a l'Aleví l'any passat, i bueno, crec que hem tingut sort perquè a la gent li agrada molt, li ha agradat. Cardedeu! Cardedeu! El moment més emocionant de la jornada l'han protagonitzat els nens i nenes de l'escoleta, que després de sortir de la mà del primer equip han fet deixar les grades a les seves mares per regalar-los un ram de flors.